Bon dia, ens trobem amb Margarita Berneta, que és la presidenta de l'agrupació sardanista de Vilassar. No, Amics de la Sardana de Vilassar, ja em confonc jo. Sí, el mateix, però... És l'última ballada de l'any i a partir d'aquí, el proper 24, tu diràs quines activitats hi ha. Doncs sí, la d'avui és l'última audició de sardanes aquí a la plaça de l'Ajuntament. Avui, a més, comptem amb la Cobla Ciutat de Terrassa, que és una mica novetat. Feia molt de temps que no venien. I doncs la propera activitat serà el 24 d'octubre, el dissabte a 14:45, que hi haurà doncs un concert molt interessant amb la Cobla Sabadell. Aquest concert, al igual que l'any passat, és la segona vegada que es fa. L'any passat va ser un èxit i aquest any esperem que també ho sigui. Esperem que també ho sigui. A més, és molt interessant perquè el concert es titula 100 anys de sardanes. Llavors hi haurà una primera part de sardanes més antigues, més clàssiques, i la segona part doncs, serà dedicada doncs, als autors contemporanis, autors molt joves i joves promeses. A partir d'aquí, el món sardanista, que fa una pausa fins al mes de març aproximadament, quina connexió tindrà amb Amics de la Sardana? Doncs en principi la connexió més propera doncs, és l'emissió del Bagul Sardanista, és una emissió, un programa de Vilassar Ràdio, que s'emet doncs, cada dissabte de 10 a 11 i els diumenges de 11 a 12 en redifusió. I doncs tractem doncs, això del món sardanista, escoltem sardanes i parlem una mica de cultura tradicional, en fi. Doncs us convidem a escoltar el Bagul Sardanista mentre no tinguem audicions. I per aquells que no poden sintonitzar-ho a aquesta hora, també hi ha la web que poden trobar la versió digitalitzada del mateix programa, no? Exacte, el programa El Bagul Sardanista es pot escoltar quan et vingui de gust doncs, a través de la web, que és www.sardanavilassademar.org. Al mateix temps també tindran accés a altres vídeos, fotos de les diferents ballades que hi ha hagut al llarg de l'any. I tant, poden visionar, concretament els vídeos que s'han fet de les ballades d'aquest any, també les de l'any passat, i veure fotografies, en fi, informacions en general, notícies, que entrin a visitar-la. Bé, resta alguna cosa per dir, Margarita? Doncs no, només això, doncs, que estem molt contents del balanç de tot el que ha sigut la temporada, perquè les ballades del mes de juliol i agost, els dijous, han sigut un èxit, la veritat, molt d'èxit a públic i, en fi, vull dir, molt bé. I després també ens felicitem del curset que s'ha fet com per segon any aquest any al Museu de la Marina, amb també molt d'èxit de públic, que quasi bé massa gent i tot, que no podíem ni donar l'abast. Però, en fi, la gent està molt engrescada amb les sardanes aquí a Vilassar, darrerament. Bé, doncs animar a tota la gent de Vilassar l'assistència al concert de la Cobla, m'has dit? La Cobla Sabadell. La Cobla Sabadell, l'any passat va ser un èxit i aquest any esperem que ho sigui també. O sigui que sabeu, aquells que us agraden les sardanes o que us agrada simplement les manifestacions artístiques, a l'Ateneu el proper dissabte... El proper dissabte, dia 24, a 14:45, a l'Ateneu Vilassanès. A 14:45 de la tarda. Margarita, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.